Aquest any hi ha una iniciativa que Caradeu que fa 25 anys. Es tracta de la recollida que anualment fa Càritas, anomenada Mà Oberta. I quina millor manera de rememorar-ho que regirar l'arxiu de Rai i Televisió Caradeu? Les primeres imatges que hem trobat és una entrevista a dos membres de la primera campanya, la del 1989, en què es van arribar a recollir material valorat en 200.000 pessetes. A part de celebrar les festivitats de Nadal i que aquestes altres estan senyalades, fer uns àpats ben bons i tot això, doncs a part d'això de dedicar se aquestes festes de Nadal a fer d'altres activitats, com per exemple la de col·laborar amb una campanya que es diu Mà Oberta. A veure, Susi, explica'm en què consisteix aquesta campanya. Bé, bueno, en aquesta campanya eh, l'únic que fem és recollir mm, ferralles, vidre, mm, no sé, bé, bueno, les coses que la gent ha de llançar, o joguines, o així, per vendre l'altre paire i així doncs, recollir un, uns cèntims, uns diners que després es donen a a Càritas i es, es fan servir per, per gent necessitada. No? L'any passat es van recollir unes 200.000 peles, em sembla, que es van destinar a, a, lloguers de gent que no es podia pagar, a colònies, em sembla, de nens per l'estiu, a, a, regals, a, no sé, a diferents coses de gent que no s'ho podia pagar. I tu explica'm com va sorgir la idea de crear aquesta campanya, o sigui, aquest grup de gent que fa aquesta activitat tan concreta. Doncs, amb, això en principi va ser d'uns joves de Llinars, no? Que llavors, bueno, nosaltres som un, un grup de joves també de, del centre, de catequesis, i ens va agradar no, la idea aquesta i vam pensar, doncs, ja que nosaltres tenim un grup més o menys muntat, doncs podríem fer alguna cosa pel poble i així vam decidir fer això. I aquesta activitat quan es fa? Només a eh, prop de les dates nadalenques, perquè potser és l'època que la gent està més conscienciada i tot això, o en altres èpoques de l'any? En principi només ho fem ara pel gener, sí, per, després del Nadal, o sigui, el 2-3 es recull i el 4 és, bueno, és el dia que es fa tota la suma. I, i bueno, en principi, jo què sé, igual més endavant va bé la cosa i ho fem més d'una vegada, però en principi, com que porta bastanta feina i es necessita molta col·laboració de tothom, vull dir, i a més, és això, com que es necessita col·laboració de tothom, en dies feiners no es podria fer i s'aprofiten les festes i tot això. Llavors, algú que veient aquestes imatges s'animi, què ha de fer? Doncs hauria de trucar al telèfon d'informació, que és el, el 846 0844, i demanar per l'Eulàlia. Llavors ella ja, bueno, ja l'informaria més àmpliament. No? I si no, doncs podria passar per... A veure, aquí hi ha gent els divendres, els divendres cap allà, cap allà a les 9 així, aquí que ha, bueno, es fa catequesis, i per parlar de, bueno, de lo que interessés, no? I, bueno, si en cas, els, els, diumenge, ai, els dissabtes i el després de missa, amb el mossèn, que també, si més no, superviso una mica tot això. Les primeres imatges que tenim en si dels treballs de recollida ja són de l'any 1992. Ara el que veurem és un seguit de diversos moments dels anys 90 en què veureu com ha canviat la ubicació dels llocs on es concentraven les piles de matèria recollida i iniciatives paral·leles com la recolecta de monedes, que, és clar, eren pessetes. Durant aquests dies, la campanya Mà oberta que organitza el Centre de Catequesi de Cardedeu ha anat recollint diversos objectes que per vosaltres, per molts de vosaltres, són objectes per llançar. Els ha anat recollint, dic, per canviar-los per diners, per tal de donar aquests diners a gent necessitada. Aquest any s'han recollit aproximadament unes 150.000 pessetes. Veieu unes curioses imatges de les piles d'aquests objectes. Dies, 2, gener, i dins la campanya de Mà oberta, el centre de catequesi es va fer la recollida d'objectes de desguàs, com ampolles de cava, vi o sidra, també rentadores, televisors, neveres, diaris, revistes, guies i tot un plegat de ferralla, cartrons i deixalles. També es va recollir roba i fins i tot un cotxe. Aquesta recollida és el tercer any que es produeix. Enguany donarà uns recursos superiors a les 150.000 pessetes que aniran destinades a cartes i fons de beneficència. Aquests guanys no són tan alts com els de l'any passat, ja que la recollida de vidre ha estat inferior. Però en contrapartida, la recollida de ferralla ha augmentat. Ara ja només cal esperar que aquesta iniciativa sigui duradera i sobretot que la gent en més consciència i col·labori amb tot el que pugui, perquè així aquest moviment de gent de totes les edats segueixi col·laborant per ajudar la gent més necessitada. I continuem amb més informació al carrer informatiu després d'aquest ampli resum de la plec de Sant Hilari d'ahir. Ara us parlarem de la campanya Ma Obert, una campanya destinada a recollir trastos vells per tal, llavors, d'aconseguir amb tot això que recull de les diferents, de la diferent gent, en aquest cas de Cardeu, diners que van adreçats a Càritas. Ara us ho expliquem. La campanya de recollida de paper, vidre i ferralla sota el nom de Mà Oberta. Aquesta iniciativa va néixer per ajudar la gent més necessitada mitjançant càritas. Enguany la recollida s'ha retardat fins després del dia de Reis, quan els altres anys es feia els dies 2 i 3. La gent que hi col·labora és a la seva majoria del centre de catequesis, per bé que va ajudar amb molta més gent. Sense cap mena de dubte, els col·laboradors, tot i saber que fan una bona ajuda, no desaprofiten per passar al mateix temps una bona estona. Aquest any la recollida també ha augmentat i és d'esperar que es puguin superar les 150.000 pessetes recollides l'any passat. L'organització agraeix molt l'esforç dels col·laboradors i també de la gent que hi ha aportat material. Ja ho sabeu, podeu anar amagatzemant aquelles coses que teniu pensat llançar i esperar la propera recollida de mà oberta. Hola, són les 4 i dos minuts d'entrada aquí a l'institut, el segon dia de campanya de mà oberta i nosaltres tenim dos representants de Mau que ens pregueu una mica com, com va de moment la recollida de mà oberta. Hola, com, com va de moment tot això de recollir coses i això? Bé, de moment força bé, s'han fet quasi bé a ja tots els barris, ara només queda acabar de portar el que, el que vagi portant la gent i el que nosaltres hem recollint, i demà doncs, acabar-ho de, de tenir-ho tot a punt per, per, per portar-ho, bueno, perquè ens vingués a recollir el, el drapaire i la gent que recull les ampolles i tal, i ja està. Però ben bé que recolliu tot o, o coses? No, es recull ampolles de, de xampany, vidre, cartrons i papers i ferralla. Tot això aquí va destinat als beneficis que es guanyen amb aquests diners. Això ho donem tot a càritas parroquials i llavors ella s'encarrega ja de distribuir-ho a la gent que més necessita de Cardedeu. Perquè encara que no sembli que Cardedeu hi ha gent que, que està en unes condicions de vida força lamentables i es paguen classes, es paguen lloguers de pisos, es paguen panelles de Nadal i tot, tot va parar a gent que, de Cardedeu. Que a vegades sembla que la gent de fora és la que estigui pitjor, però aquí a Cardedeu tenim gent que, tots que està bastant malament. I en aquesta campanya hi ha molta gent treballant per recollir les coses i els barris, gent aquí mateix. Bueno, aquí es veu molta gent treballant, però realment som estat de gent, no? Sí, o sigui, en principi això organitza la, la parròquia de Cardedeu, més concretament els catequistes o els, jove, els joves de la parròquia de Cardedeu, però està obert a tots els joves i tothom qui vulgui participar. Uh, vull, vull dir, hi ha gent de catequesi de joves, uh, d'iniciació, d'iniciació i més a més, gent que no és de, de, de la catequesi que també ha vingut a ajudar. Podem explicar coses la gent sense que aneu a buscar, no? Perquè fa una estona hem vist cotxes que venien a portar coses. Sí, la gent ha respost molt bé, hi ha molt, molta gent que ha vingut amb el cotxe aquí i ens ha portat les coses i això va molt bé perquè hem de fer molts viatges i moltes furgonetes i llavors va molt bé que la gent ens ho porti aquí. I de cara als altres anys hem de procurar que la gent doncs, ho, ho porti aquí en lloc d'anar a fer tantes voltes. I llavors hi ha fàbriques que ens han donat molt cartró i la gent ha respost molt bé. Li agrada això de donar coses per... Encara que no te'n donin dues o tres ampolles se senten ja com que han fet alguna cosa. Bé, teniu alguna altra cosa a dir? Sí, volem dir que donem les gràcies a tothom que, que ha col·laborat i que ha ajudat, també les gràcies a l'Institut que ens ha deixat el lloc com cada any i també a l'Ajuntament que ens ha deixat tant el camió com personal, etc. Molt bé, doncs això és tot des de l'Institut de Cardedeu. Avui ha començat la campanya mà oberta. Durant els dies 2, 3 i 4 de gener es farà la recollida de ferralla, vidre i cartró per als barris del nostre poble. Tots els cèntims que, que recaudin o que aconsegueixin aniran anar per a parar al fons de Càritas. A les 9 del matí s'ha descarregat el contenidor de paper i les reixes per ampolles que plegaran tot el material que es reculli durant la campanya mà oberta. Paral·lelament a la plaça Flors de Maig, una gran mà dibuixada a terra es començava a resseguir amb monedes, una altra forma de recaptar fons per càritas. Diferents grups de joves s'han distribuït pels barris i han anat visitant cases per demanar paper, cartró, vidre i ferralla per dur a reciclar i recaptar diners. En els punts estratègics de cada barri s'han anat creant piles de material que després s'ha traslladat al solar acondicionat a prop de l'Institut de Batxillerat, on s'ha triat i apilat convenientment. Durant les primeres hores del matí la recollida ha estat més fluixa que no pas més tard i progressivament ha anat arribant al solar més i més material que s'anava encabint als contenidors. La campanya continuarà demà dimarts visitant els barris de la Granada, Bellavista, Poble Sec, Can Serra i el Centre. Dimecres, el solar s'acabarà de distribuir tot el que s'hagi recollit i es durà a reciclar. Possiblement, durant aquests dies de Nadal, han trucat a la vostra porta i us han demanat vidre, carbo... carbó, no, carbó no és el que porten els reis, cartró i paper. Són els components, de... De... són els membres que organitzen la campanya Mà Oberta, que recull aquests elements, aquests productes, per donar-los a Càritas de Cardedeu. Radio Televisió Cardedeu, com cada any, ha fet un petit reportatge sobre aquesta campanya. Amb aquest any, ja en fa sis que es va començar a fer la campanya mà oberta. La d'enguany va tenir lloc els dies 2 i 3 amb la recollida de paper, cartró, ferro i vidre pel poble. Jordi Nonai ens explica els objectius de mà oberta seus objectius hi ha diversos. El principal és recollir, recollir diners per, per a les socials de Cardedeu, per caritats de Cardedeu. Però també altres objectius són que el jovent de Cardedeu faci activitats a aquestes festes. I aquí trobem gent de, de la parròquia, però també està oberta a tothom. També fem una mica de, de reciclat, reciclatge, ampolles, a vidre, paper, ferralla, tot el que ens seria els comadies té una utilitat que m'estava molt bé. Cada dia s'han fet tres barris diferents. El dia 2, l'Estalvi, la Creu, Can Canyes i Can Corbella, i el dia 3, la Granada i el Vella Vista, el poble sec i Can Serra i el centre del poble. Cada barri tenia un punt de recollida on es podia dur tot aquest material, encara que també es passava casa per casa per aplegar tot el que es volia donar. També hi havia feina en apilar i organitzar, perquè després s'havia de portar tot a l'institut, però també hi havia qui s'oferia voluntàriament ajudar. A l'institut es trobaven tots els dipòsits per fer la classificació del material i després vendre drapaire. A més, qui volia col·laborar podia fer-ho deixant la voluntat a les mans que es van dibuixar a terra a la plaça Sant Corneli i la de l'Estalvi. Tots aquests diners es destinaran a Càritas de Cardedeu. Cartró, ferralla i ampolles de cava buides han estat els materials que la campanya mà oberta ha estat recollint durant aquests dies per dedicar els diners resultants de la seva venda als més necessitats. Recordeu, però, que si per alguna raó no heu pogut donar aquests materials a la campanya mà oberta, podeu reciclar-los portant-los als contenidors de vidre i de paper i cartró que hi ha disseminats per tot el poble com ja és habitual en els darrers anys, els joves de la parròquia han començat l'any amb la campanya mà oberta. Durant els dies 2, 3 i 4 de gener han recorregut tots els barris buscant paper, ferralla i vidre. Un dels organitzadors de mà oberta, Josep Maria Nonay, ens comenta com ha anat la recollida de material d'aquest any. Sí, els de l'espai ens han ajudat, alguns dels escoltes, bàsicament han sigut aquests. Hem demanat la col·laboració de més gent, han enviat cartes a entitats, empreses, però la resposta ha sigut mínima. I com, com valores aquest any? Com ha anat? Ho valoro positiu perquè, clar, d'una cosa que es llançaria a les escombraries, que es treguin uns diners per gent que ho necessita, jo penso que això és positiu. Per part, és això, que trobem a faltar la col·laboració de la gent. Però agraïm molt, molt, la gent que ens deixa furgonetes, la gent que ens ajuda, perquè, clar, sense ells no, no podríem. I comparat amb altres anys, com ha anat aquest? Quasi bé igual, d'ampolles, unes i de contanyes de paper hem fet uns 6, o sigui, pràcticament igual que l'any passat. Tot el material recollit es portava al costat de l'institut. Allà hi havia uns grans contenidors on se separava el paper del vidre i de la ferralla. Després es vendrà el drapaire i els beneficis obtinguts es donaran a Càritas de Cardedeu. L'any que ve serà el cinquè de la campanya mà oberta i els organitzadors demanen que aneu guardant ja els materials per l'any que ve, i així aconseguir més diners per Càritas. I per acabar aquest recorregut en els 25 anys d'història, demà oberta ens aturem a l'any 2004. I perquè veieu que nosaltres també tenim les nostres batalletes, fixeu-vos amb qui presentava la notícia ara fa 10 anys. Entre divendres i dissabte, diversos joves del poble han passat per les cases de Cardedeu a recollir cartrons, paper, vidre i bateries, entre d'altres objectes. Els diners que s'han obtingut amb, diners, diners que amb aquest acte benèfic aniran a Càritas. Els Reis d'Orient no són els únics que han treballat aquests dies. Els joves de la parròquia de Cardedeu van tornar a estrenar l'any dedicant-se a recollir ampolles de cava i papers de diari. Els diners que treuen de la venda d'aquests residus de les nostres celebracions els dediquen a Càritas. Aquest any, han tornat al mètode tradicional de passar casa per, casa per casa per tots els barris de Cardedeu, després de l'experiència de l'any passat, que es van habilitar dos espais on la gent podia portar les ampolles i el paper. La durada de la campanya, a més, s'ha reduït a un dia i mig. Aquests canvis han estat possibles gràcies al considerable augment de la participació respecte a les darreres edicions de Mà Oberta. Bé, doncs, la campanya de Mà Oberta d'aquest any ha estat tot un èxit. Hem estat unes 60 persones, un dia i mig treballant, Donem les gràcies a tota la gent que ha col·laborat i ens ha donat el seu paper, vidre, cartró, les bateries. Si bé el volum d'ampolles i papers recollits no ha arribat a les xifres d'edicions anteriors, Oberta continua sent una iniciativa que pretén fer visible al poble una altra manera de viure el Nadal. Potser per aquest motiu, aquelles i aquells que havien participat en aquest dia i mig de recollida van celebrar-ho i recuperar forces amb una fideuà.